Ràdio i demanaríem al senyor Àngel Colom, president de la Fundació Nous Catalans, que em sembla que ja ens està escoltant en aquests moments, que pogués escoltar amb nosaltres. Gràcies per atendre'ns, senyor Colom. Pogués escoltar amb nosaltres, deia, i amb tots els espectadors dels matins, el que ha dit exactament el ministre de l'Interior aquest matí a Catalunya Ràdio i després ho comentem. Escoltem-lo. Jo recordo una fundació, Nous Catalans, en la que molta d'aquesta gent se la intentava captar, fer proselitisme en el si d'aquesta comunitat amb el fet de la independència. Però recordi que nosaltres vam haver d'expulsar del territori nacional una persona perquè, des del punt de vista de la informació que teníem, atentava contra la seguretat de l'Estat. Que en lloc de col·laborar a una integració normal en el si de la nostra societat, que és el que s'ha de fer, i a més jo haig de dir que la col·laboració amb la comunitat islàmica espanyola és molt bona en aquests efectes, és molt bona, doncs el que s'intentava mitjançant aquesta fundació és fer una cosa diferent, i al marge de la Unió de Comunitats Islàmiques a Espanya, que és l'organització que d'alguna manera representa aquesta comunitat. Senyor Àngel Colom, president de la Fundació Nous Catalans, acaba d'escoltar les paraules del ministre. Què hi respon? Bé, d'entrada que tot això que ha dit és fals. El senyor ministre ho sap perfectament. Per tant, si fa aquestes declaracions, jo només puc veure-hi mala fe. Intentar vincular el treball normal que fa la Fundació Nous Catalans, que és un treball d'encaix a Catalunya del conjunt de la immigració que ha arribat aquí els últims 14 anys. Intentar vincular aquest treball democràtic, aquest treball de país, de catalanitat, amb el jihadisme, és una profunda irresponsabilitat. I això no és nou, ja ho va fer fa mig any enrere amb unes altres declaracions i vam demanar aleshores que rectifiqués, no només no ha rectificat, sinó que ho ha tornat a repetir-ho i a més avui, en un dia en què hi ha una operació antijihadista, presumptament antijihadista, en marxa a Catalunya. Que això és el que ha de fer el senyor ministre, controlar la seguretat a Catalunya, però el que no pot fer és, aprofitant això, intentar estigmatitzar el conjunt de la comunitat musulmana i de passada estigmatitzar també el procés independentista i vinculant-ho allò indirectament, però ho vincula una cosa amb l'altra. A mi em sembla que ja n'hi ha prou, li hem de dir que pari amb aquestes declaracions d'una certa o d'una gran frivolitat, d'una certa o d'una gran irresponsabilitat. El senyor Fernández Díaz, com vostè mateix explica, no només no ha rectificat, sinó que s'ha refermat en les seves declaracions, afirmant que la pedagogia sobiranista entre musulmans ha dificultat aquesta lluita antijihadista. A veure, els musulmans a Catalunya són com qualsevol altre ciutadà i, per tant, també viuen el procés, molts d'ells es pregunten, s'interroguen i participen del procés sobiranista del país. Jo he visitat molts centres, mesquites, oratoris al llarg dels últims anys, n'he parlat amb entitats culturals formades per gent vinguda dels països o del Marroc o del Pakistan, on la majoria és musulmana, però ho he fet en tant que ciutadans de Catalunya. Els musulmans a Catalunya no són una gent a part, són catalans nous, són gent immigrada que ha vingut aquí a millorar les seves condicions de vida, que tenen tot el dret, com tots, a viure en pau i amb dignitat, que ho procuren fer, que són la gran majoria d'ells, la immensa majoria d'ells, complidors de la llei, i són gent que volen ajudar Catalunya a tirar endavant. Llavors, aquest és el procés normal que s'està vivint al nostre país. I que el senyor Fernández Díaz, allò, quasi com si fos en inici de campanya electoral, vingui aquí i faci aquestes declaracions incendiàries, fa més aviat de piròman. Fa més aviat de piròman aquest senyor, que de bomber. Senyor Àngel Colom, quan diu que la col·laboració... Sí, hi ha molt de brugit del trànsit. Sí, ho veig i ho escoltem també. Repeteixo la pregunta. Quan ell diu que la col·laboració des de la seva fundació amb els imams era molt important i que ve a dir com que vostès s'ho volien fer entre vostès mateixos, vostès sols, i que això era una actitud poc prudent, vostè què ha de dir? Vostè què ha de dir, això? Que no és veritat. Ja li he dit,
Això no només no és veritat, és fals, i el senyor Fernández Díaz ho sap fefaentment que és fals. Per tant, aquí, quan diu això, menteix, quan diu això, intenta intoxicar, quan diu això, està intentant fer una amalgama amb el conjunt de la comunitat musulmana o, inclús, amb el conjunt de l'independentisme. Aquí hi ha mala fe per part del senyor ministre, i això ho haig de dir clarament. Per tant, ara ja no només li demano que rectifiqui. Bé, jo penso que hores d'ara li hem de demanar responsabilitats d'un altre tipus, i jo en tot cas posaré en coneixement del grup parlamentari de Convergència i Unió, del nostre grup parlamentari a Madrid, perquè li demanin que comparegui en comissió o on sigui i se li puguin fer les preguntes pertinents i pugui, si no rectificar, almenys aclarir què vol dir quan diu tot això. Repeteixo, aquí el que fem, la Fundació Nous Catalans, és treballar per l'encaix a Catalunya del conjunt de la immigració, no només els musulmans, del conjunt de la immigració, els que han vingut d'Amèrica Llatina, els que han vingut de l'Àfrica subsahariana. Estem parlant d'1,5 milió de catalans nous que viuen avui entre nosaltres a Catalunya, que fan el mateix que fem tots per intentar tirar endavant les seves famílies i el país, i que són complidors de la llei i que volen tirar endavant aquest país. I ell ho sap. Li deu molestar al senyor ministre, segurament li molesta el fet de que tants catalans nous, tantes persones immigrades, també vulguin participar del procés independentista de Catalunya. I aleshores embolica que fa fort, que és el que ha fet avui, embolica que fa fort. En el moment en què vostès, per exemple, han entrat en contacte amb diferents imams des del Ministeri de l'Interior, se'ls ha demanat en algun moment col·laboració o algun tipus de contacte i vostès s'hi han negat? No, mai ens han demanat cap col·laboració. En cap ocasió. Nosaltres, quan parlem, no només amb imam, parlem amb la comunitat musulmana, amb els responsables federatius. Hi ha 3 grans federacions de musulmans a Catalunya. Recordo, per cert, que totes elles han condemnat els atemptats de París, totes elles han condemnat els atemptats de Tunísia, totes elles i moltíssimes entitats culturals formades per musulmans catalans han sortit al carrer condemnant aquests mateixos atemptats jihadistes i, per tant, això és el treball que estem també fent nosaltres. Procurar que la pròpia comunitat musulmana catalana sigui els que passen al davant, i ho han fet en la condemna del jihadisme, de tota forma de violència i de l'islamisme radical. I això té molt valor. I això no ho diu el senyor ministre. No ho diu que els musulmans catalans, en la seva immensa majoria, han condemnat els actes terroristes de París, de Tunísia, el jihadisme i l'islamisme radical. I, per tant, que estan plenament o comencen a voler estar plenament integrats en els valors catalans i els valors europeus. Que això és el que fem des de la Fundació Nous Catalans, ajudar a transmetre aquests valors europeus a les migracions que han vingut aquí, ajudar-los en aquest procés que és personal, que és complexa, però que és necessari, de pas d'allò sentir-se immigrant a sentir-se català i a ser un més entre nosaltres. Nosaltres no creiem que a Catalunya hi hagi d'haver diferents comunitats o compartiments. Catalunya és un sol poble, Catalunya sempre ha demostrat que és un sol poble i Catalunya ara torna en aquest compromís, en aquest repte de barrejar la seva gent, tots, independentment de la religió que un professa, o de si té religió o no té religió, independentment de les llengües que cadascú parla a casa, barrejar-ho en un projecte de país. Que això molesta el Partit Popular i molesta el senyor Fernández Díaz? Segurament. Però perquè partidistament els molesti un responsable polític, el ministre de l'Interior a Espanya, quan ve a Catalunya i en dies com avui, no pot fer aquestes declaracions. No les pot fer. No pot embolicar la troca com l'embolica. En relació amb una altra declaració que ha fet, i ja parlant de persones concretes, una persona deia a ell que col·laborava amb la seva fundació, amb la Fundació Nous Catalans, i que va ser expulsada. A qui s'està referint el ministre? El senyor Ziani? Què va passar amb ell? Segurament s'està referint amb ell, sí. I el que va passar va ser, ja ho vam dir al seu moment, ho vam denunciar al seu moment, fa més d'un any, va ser un acte estrictament polític i sense cap... O sigui, aquest senyor va ser expulsat per una ordre administrativa, sense cap prova de res, sense passar per cap jutge. En aquests moments aquest tema està a la justícia, li ha portat la seva família,
i esperem una resolució que espero que honori altra vegada el que havia fet aquest senyor en el nostre país. Aquest senyor el que estava fent no era altra cosa que ajudar els musulmans de Catalunya en aquest procés cap a sentir-se plenament català. I va i l'expulsen. I en canvi no expulsen algun imam radical que encara és present i actua a Catalunya, que el ministre suposo que deu conèixer perfectament, aquests no els hi diuen res. Van expulsar la persona que estava fent passos d'aproximació de la comunitat musulmana cap al procés independentista a Catalunya. Això és un acte amb una clara intencionalitat política, un acte que no va passar per cap jutge en el seu moment, un acte que espero que algun dia algun jutge o la justícia reconegui que el CNI, que va estar a l'origen d'aquesta història, i el ministre de l'Interior no només es van equivocar, sinó que es van equivocar, jo entenc, intencionadament, i això és el que vam denunciar aleshores i és el que jo torno a denunciar a hores d'ara. Està denunciant també, entenc, després d'escoltar-lo ara mateix... No la sento massa bé, perdoni. Dic que també sembla que està denunciant la presència d'imams radicals a casa nostra i que vostè deia que des del Ministeri de l'Interior no s'estava fent res. Aquesta és la feina que ha de fer el Ministeri de l'Interior, no? Doncs que la faci. I això li hem demanat múltiples vegades. Des del grup parlamentari de Convergència i Unió, però també des de la Fundació Nous Catalans, que faci la seva feina i que no menteixi i que no intenti estigmatitzar tot el conjunt de la immigració o el conjunt dels musulmans o el conjunt de l'independentisme en coses falses. Ja per acabar, senyor Colom, els imams en particular i la comunitat musulmana en general s'han mostrat oberts al procés sobiranista? A veure, el conjunt de la comunitat musulmana és molt dir, però molts musulmans en moltes ciutats de Catalunya, i a mi em consta perquè n'he parlat en molts llocs, a Catalunya central, o a les comarques de Girona, a les comarques del Camp de Tarragona, a Lleida o a l'àrea metropolitana de Barcelona, durant els últims anys. I molta part de la comunitat musulmana, com uns catalans més, se senten implicats en aquest procés sobiranista, en aquest procés cap a la independència. Torno a dir, com uns catalans més. Els musulmans no són una comunitat a part, ni cap comunitat ha de ser a part de Catalunya. Actuen en tant que ciutadans. Aquest procés implica tota la gent que vivim a Catalunya, els 7 milions i mig de catalans. I, per tant, també implica la gent que ha vingut amb la immigració i que de cop i volta descobreix el país i descobreix que aquest país viu un dèficit democràtic per culpa de la dependència d'Espanya i descobreix que se'ns emporten els impostos i no retornen a Catalunya i descobreix que viuríem independents, viuríem molt millor que no formant part d'Espanya i, per tant, com uns catalans més, doncs actuen, s'afegeixen a aquest procés i sí, detectem molta proximitat. Han participat a les grans manifestacions de l'11 de setembre de l'últim o de fa 2 anys. Hi havia milers i milers de nous catalans que participaven en aquestes manifestacions dient prou a Madrid i demanant la independència de Catalunya. Això molesta, repeteixo, això deu molestar el ministre, no?, de l'Interior, i per això diu el que diu. Doncs, escolti'm, una cosa, el partit de cosa és la seva tasca institucional. Torno a dir, un ministre, el ministre de l'Interior, ha de fer la seva feina i, sobretot, el que no ha de fer és fer acusacions falses i frivolitzar determinades posicions. Senyor Àngel Colom, president de la Fundació Nous Catalans, moltíssimes gràcies per atendre avui als matins a TV3, per respondre també les paraules del ministre de l'Interior, Jorge Fernández Díaz, en el moment en què acusava a la seva fundació d'entorpir la lluita antigihadista. Gràcies i fins la propera. Nosaltres